negoci és Immobiliària Burguera. El meu negoci ja ve des dels meus pares, evidentment, i jo porto treballant 36 anys i ens dediquem a la compra-venda d'immobles i alquiler, camps, pisos, a lo que siga. El que més m'agrada és el tracte amb la gent i que cada dia és diferent, perquè t'entra una persona per la porta i té la seva història i no és una cosa que sempre és el mateix. Això és el que més m'agrada. La idea a nosaltres ja me ve des dels pares, evidentment. I després, al muntar això, la meva dona va voler ajudar-nos i dic, bueno, vaig a muntar una cosa ja oberta al públic perquè veien que estem més a la vista i, en fi, s'ha fet això per poder atendre millor els clients. Al principi era en màquina de escriure, avui ja va ser d'ordenadors, tens que tindre la teva plataforma per poder que la gent te vega i entonces ha hagut un canvi molt gran en el tema de la documentació i tens que estar al servici de la clientela. En quant al tema de la formació, han tingut que anar a alguns cursets perquè, evidentment, del principi que jo estava avui, clar, jo d'informàtica no sabia res i avui o saps el tema dels ordenadors o si no, no pots treballar. Alguns cursets d'estos i després també el tema de les lleis també tens que informar perquè ha variat molt des del principi fins avui. Li aportem, sobretot, l'experiència que tenim ja de molts anys i estar més visibles i, sobretot, que la gent pugui ajudar-los a vendre els seus immobles en una rapidesa i assessorar-lo en les compraventes, bàsicament, sobretot, en les herències, taxacions i coses semblants. Té que tindre molta paciència, constància i sobretot il·lusió i el rellotge llevar-se'l. En una frase podria dir-te que és la unió fa la força.